absolute quality. All three parallel. Dues proves, dos ors. Saray Gascón està demostrant a Ciutat de Mèxic, escenari del Campionat del Món de Natació Adaptada, el seu gran moment de forma. Aquesta passada matinada ha tornat a pujar al graó més alt del podi, proclamant-se campiona del món als 100 metres papallona S9. La nedadora del Club Natació Terrassa ha cobert els primers 50 metres en primera posició, amb 33-25, per davant de Núria Marquès i de la xinesa Yanling Xu, segona i tercera respectivament en el viratge. A la segona meitat de la prova, l'agarenca ha vist com Xu retallava distàncies, però ha pogut mantenir la primera plaça aturant el crono en 1:09:52 amb 9 centèsimes de marge sobre la xinesa. Marquès ha acabat tercera. D'aquesta manera, Gascón suma ja 10 medalles mundialistes en piscina de 50 metres, 5 d'elles d'or, i es treu també l'espineta de Rio de Janeiro, quan va ser plata en aquesta distància. L'altre representant del Club Natació Terrassa, José Antonio Marí, s'ha penjat el seu segon metall al Mundial en acabar tercer també al 100 papallona. El nedador valencià ha establert un temps d'1:01:76 i s'ha quedat molt a prop de la medalla de plata que ha recaigut en l'italià Federico Morlacchi. L'or ha estat pel grec Dimosthenis Michalenzakis. Gascón i Marí conclouran la seva participació al Mundial competint en els 50 metres lliures S9 amb l'objectiu tots dos de repetir podi. But it's all about the Greek, Dimosthenis Michalenzakis.